Com molta gent, jo també he aprofitat aquests dies de confinament per les lectures pendents, com aquesta de Vacances aragoneses, escrita per la Teresa Pàmies, amb una terrassa de Broto. Escolta, jo ja li dic, Joan, gira't que estàs roncant! I ell, i es gira un moment, però hi torna. Au, ben escarxofat de cara al sostre. I som-hi, a roncar s'ha dit. Jo li he proposat de dormir en cambres separades, però ell que no, que així comencen a destruir-se les famílies, que què dirà l'assistenta? A mi a dormir-me em costa qui sap l'u. Cada vegada em costa més. Deu ser l'edat. Llegeixo, és clar que llegeixo, per veure si quedo ensopida. Però el Joan el molesta. Diu que el llum no el deixa dormir. I per què el preocupa l'opinió de l'assistenta? Doncs perquè és la que fa les feines a casa del seu soci, és clar. Que què n'ha de fotre el seu soci? O res, no n'ha de fer res, però és home de missa, estricte, estranyot en certes coses. I si li diguessin que el seu soci no dorm amb la dona? És clar que no n'ha de fotre res, ja t'ho dic, però què vols? Ell domina el Joan. Abans no ho era el Joan d'aquesta manera. Vull dir, tan pesat amb el que diran. No sé si acceptaria de dormir a part si jo ronqués. Comprenc que ell necessita dormir. Arriba al dalt del despatx, d'ençà que és cap del departament de vendes. Ho entenc. Què voleu? Jo em faig gran i necessito silenci per dormir-me. Taps a les orelles? És clar que metaforo taps a les orelles, uns taps fantàstics que em vaig comprar a Andorra, americans. Però ni així tu. El concert del Joan sembla amplificat per tots els artefactes moderns. Que si roncava de jove? No sé, crec que no. O sigui que de jove jo dormia com el ciment armat. I ja saps, una parella jove, si de casa et despertes, és per fer de llonces. I et fa riure i tot. I si ronca, li claves una patacada i au. La gresca de nit i de matinada. Però ara... La Teresa Pàmies va néixer a Balaguer, però va passar els últims dies en una ciutat fora de Catalunya. Sabríeu dir quina és? Una abraçada. Mua.